parrada visible. Però és clar que en aquests, aquests esports en què hi ha valoració subjectiva de jutges, doncs tot és opinable. El Pena Angova queda a prop per darrere de Cardeñoso a 5 centèsims. Aquest ha estat l'exercici de la polonesa Katarzyna Skoropinska. Potser la participant més crescudeta de les 8 que hi prenen part en aquests Goodwill Games en l'especialitat de gimnàstica rítmica. Trenca una mica la imatge de criatures de la majoria de participants en aquest esport. Elisa Bielkowska, Joana Bodek. Joana Bodek va ser 7a na Olimpiadi a Barcelona. 7a lloc na Olimpíских Играх, это, конечно, супер элита. Катарзина Скоропинска получила 4,70 за позицию, 4,65 за технику. Però sembla molt més grandeta que algunes de les seves rivals. The marks of Katarzyna Skoropinska for composition 4.7, for technique 4.35. 9.35 ha estat la nota per la polonesa, per un total de 18.65.